Joder, su puta madre. Tio, paramèdic, tio. 500.000 megas. Com et passes? Que, un moment, jo m'he descarregat la missió, no s'hi val. La pel·lícula ha de ser amb comentaris del director, Vull dir que l'altre dia em vaig baixar el Padrino Parte 3 i ocupa menys. I això que estava en micro Blu-ray o alguna així. Pots parlar? Vinga, no és pel Betis. Aupa El Betis. Rodero pot parlar? Perquè... El Rodero pot parlar. Vale. Get Intel, tutorial. Tutorial. Ah, és un tutorial? He matat. Vale, és cap aquí, nois. Para. Agafem el vehicle. No es pot? No em deixa... Ah, sí, em deixa entrar. Pot? Espera. Ah, sí? Pues dale gas, tete. Cap al sud, Sí, cap a la dreta. No veig una merda, bro. no veig una merda. Aquest vidre és una merda. És que no veig una merda. No, és que Mira, es pot examinar i després agafar. Ah, mato en el teu nom, respiro en el teu El nom, teu nom, pago en el teu nom, grans poders en el teu nom, sempre et protegiré, perquè bla bla bla, perquè em dones tot el que vull. Aprende. És una carta d'amor. Today. 3, form on me. Au. Ui. Hem d'agafar més Intel. Ui, Has aparegut? Sí. Estava mirant el mapa. Però... L'objectiu anterior segueix actiu, Vaig Veniu. assegurar un llibre satànic. Estic assegurant un llibre satànic, un moment. Merda. Estic assegurant un llibre satànic. Jo estic encallat a mig de la via. Pues... Encallat de la via. Llàstima que... Una creu invertida, sempre és bon ensenyar això. Sí. Primer anarquistes i ara ateus. Què serà el següent? Estic per empadronar-me aquí. Què vols dir? Furros. Vols un tret a la cama? Bueno, el següent serà cristians ortodoxos. I un paquet! Ui! Has de mirar els dos costats abans de creuar. No. Em preocupa més que el cotxe faci mitja volta. Vinga, salta. Que divertit, m'encanta. Com faci marxa enrere ens caguem, La llum. Mira, hi ha llum. Hola. Mata-la. I Mira, aquí. què hi ha aquí? Ui, un Rubicub. O sigui, se suposa que el timeline s'ha fotut. No entenc res. El què? Això és un Igual el thing és el Rubicub i l'hem de matar. Lock the box and secure timeline. Ah, vale, fes-ho. Uh. Jo no ho veig tan clar, Ah, Sapa. Molt bé, jugar una altra missió que no està acabada, tio. Me cago en la puta vida. La pròxima mira que no estigui en beta. no hem lluitat Bueno. contra cap thing. És que no Ja. està acabada. Però, bueno, és que no hi havia zombis. Bueno. Vull dir, ha hagut un moment que hem vist el tio aquell del brazo mazao, que sigui jo ja el conec, però a part Jo d'això, no l'he vist. no ha passat res. Jo no l'he vist. Però que no ha passat res. Vull dir, no... Ja. No està acabada o està... ¡Qué No sé, mierda! una cosa és beta i l'altra cosa és que no estic acabada, no entenc jo. molt... meh? Una cosa és beta i l'altra és work in progress.